Aquestes línies que hi ha així com a forats, a les muralles, les torres i això, eren perquè tiressin els arcs per en aquestes coses, que per allà tiraven els arquers i ballesters, però després els ballesters n'hi havia unes altres que tenien com una forma, com una creu. Aquí podeu veure fotos de fossats i aquí amb fotos de gent que estan construint muralles. Eines de construcció. Per construir un castell s'empraven eines per mesurar les pedres, per tallar les pedres, etc. El compàs era una eina que emprava l'arquitecte. Emprava un escaire que garantia que els angles es tallaven ben recte. El picapedrer tenia una gran varietat d'eines com els segells, una paleta, una destral, el martell, un aixol per utilitzar la fusta, una serra i un trepant per fer forats. Parts d'un castell. Ara us mostraré les parts que tenia el castell. En primer hi havia la poterna d'entrada, que era una cosa així quadrada amb la porta grossa d'entrada. Després hi havia la muralla que protegia tot el castell. Després hi havia la talaia, torre de vigilància, que eren totes aquestes coses que hi havia aquí. Després hi havia una cuina exterior que estava de fora, un pou perquè la gent hagués de cercar aigua, la barbacana que era... Tira enrere, Julià. I... No, amb la fletxa enrere. I també hi havia la torre de l'homenatge, que era la més important, que ara vos l'explicaré. Primer hi havia la torre d'escala, que era la part de dalt, que baixaven l'escala, després hi havia els armallets, les armenes, que eren totes aquestes coses que hi havia per dalt, així. Les dormitòries, on dormien la família real i el noble, el gran saló, on estava el rei, la guàrdia, on estaven els guàrdies, els almacens, on guardaven les coses, i baix de la terra hi havia les mamorres. Menjars a l'edat mitjana. La cuina medieval és la suma dels hàbits alimentaris i els mètodes de cuinar de diverses cultures. Els cereals eren la principal font d'aliments. Es cuinaven en forma de pa, pasta, i també menjaven verdures, carn, però la carn era més cara i només la menjaven els nobles. I hi havia carn de porc i de pollastre. També hi havia bacallà o peixos marins o d'aigua dolça. Com no tenien neveres, conservaven els aliments. Assecaven els aliments. El vent o la calor, fumats, salats, amb la morra i la fermentació, verdures, ous, peix, amb líquids àcids, suc de llimona, el gras i vinagre. Aquí podeu veure unes fotos de menjars, dels menjars d'aquella època. Això d'aquí és una foto d'un postre i això les espècies, les verdures i tot això. Els cavallers mitjavals. Els cavallers eren guerrers, eren soldats cavallers i formaven una classe separada d'entre la noblesa més alta i entre la noblesa més feudal. Els primers cavallers entraven a batalla a cavall, ja en comptes de fer-ho a peu, la mobilitat superior feia que tinguessin molt d'èxit. Els cavallers, davall del vestit o l'armadura, duen una mena de protecció que es deia cota de malla, que són unes anelles així petites juntades, i podeu veure una foto, que servia per protegir-se de les fletxes o de les espases perquè costessin més de travessar. Així, a finals del segle XI fins al segle XII, hi havia dos tipus de cavallers. Els cavallers hospitalers, que tenien molta cura dels malalts, que eren aquests d'aquí, i els cavallers templaris, que cuidaven els cristians de Terra Santa, que són aquests, són els més coneguts. Malalties. A l'edat mitjana, un simple refredat era mortal
a causa de la falta d'higiene. Una de les malalties més terribles d'aquell període era la pesta negra, ja que va morir més d'un terç de la població europea. Aquesta malaltia, provocada per la puça de rata negra, que va ser duïta des de Xina pels navegants genovesos a l'any 1350. Aquest mal feia que els sortissin bufetes a les embonals, les aixelles i el coll. Els infectats per aquesta pesta morien en 3 dies. També hi havia moltes malalties com la suor de l'inglès, carbunco, escorbut, gota, hèrnies, hipopressia, i també hi havia malalties que provocaven marginació, com lepra, foc de Sant Anton, vall de Sant Vito o Corea. Aquí podeu veure la puça que provocava la pesta negra i aquí la rata negra. Aquí podeu veure fotos de gent infectada. Aquí podeu veure un mapa d'aquesta part, com està com a més fosca, és els puestos més infectats i després va baixant el color, que vol dir els puestos menys infectats. La música. La música medieval és la música europea escrita durant l'edat mitjana. És un terme general que abasta 900 anys de la història religiosa i profana. Els seus instruments baixos principals són l'arpa, les flautes, el llaüt, la roda, el sacabutx, la xeremia, la cornamusa, el tambor, la pandereta, etc. I podeu veure unes fotos dels instruments. Això són les partitures d'aquella època que tenien. Ara us mostraré dos vídeos de grans obres musicals.